Eulàlia d'Empúries és una escultura grega considerada la més important que s'ha trobat a la Mediterrània Occidental. Se sap que un tal Nomas, que diu a l'epígrafe que és fill d'un Nomas d'Alexandria, doncs va encarregar escultures per un temple que ell volia construir a la ciutat. Clar, això ens fa pensar que aquesta escultura va ser encarregada per aquesta persona des d'Empúries als tallers de la Grècia clàssica. I doncs la van transportar en vaixell, molt probablement, fins aquí a Empúries. Clar, jo me l'imagino doncs, el vaixell embolicada amb una caixa amb tot de palla, protegida, però que possiblement doncs, durant aquest viatge ja comencés a patir algun trencament. Perquè, clar, qui sap les condicions del mar que es van trobar en aquella època. L'escultura es trobava doncs, clar, a la zona dels temples. I era una divinitat doncs, a la qual hi anaven a pregar, a demanar desitjos i favors als ciutadans de la ciutat. En el projecte de conservació i restauració de l'escultura, que s'enfoca com a una oportunitat única d'aprofundir en el coneixement de l'escultura, ha suposat una sèrie d'investigacions fent servir tècniques fonamentalment no destructives, per estudiar la composició material de l'escultura. I és això el que permet explicar d'alguna manera o entendre o llegir la pàgina de la història d'aquella ciutat grega d'aquell moment. També hem fet un escaneig integral tant de l'escultura de l'Esculapi com dels fragments que es conservaven a la reserva per estudiar els encaixos dels diferents elements permetent-nos doncs, moure aquests volums que pesen molt, volums que fan de l'ordre fins a 600 quilos, de moure'ls dins la pantalla de l'ordinador sense cap esforç. Personalment, trobo realment molt emocionant poder tornar a col·locar fragments trencats d'una escultura que fa doncs, això, 20 segles que no tornen al seu lloc. No?